a mí me llegó la información por el chico que viene conmigo, que la vio por el ayuntamiento, por las redes, y me dijo, nos apuntamos, y nos apuntamos. A mi la informació m'aplega perquè m'agrada molt el teatre, per tant estic en els whatsapps, en les redes socials de moltes agrupacions teatrals i m'arriba a través de Teatre La Lluna, per Víctor i per Carlos, de l'Ajuntament de Genovés, m'arriba per ahí. Todo es porque yo ya he hecho cursos anteriores aquí, hice danza, hice teatro y bueno, quedaron mis contactos, el profesor me avisó de esta actividad, me pareció muy interesante y me apunté. Y yo me apunté básicamente porque soy escritora de narrativa y nunca he escrito teatro y me parece interesante aprender cosas nuevas y que me puede ayudar en cuanto a mis libros, mis novelas y demás. M'agrada el teatre, m'agrada tot el que és el que envolta lo artístic, el cantar, el ballar, i per això estic en aquest taller. Quan em varen proposar impartir un taller d'escriptura teatral a la Costera, jo una de les primeres coses que vaig pensar és que no s'apuntaria ningú, no? Perquè una cosa tan concreta, no l'escriptura, sinó l'escriptura de teatre, escriure obres de teatre, que jo pensava que per ací per la zona no trobarien suficients alumnes. Sí que hi ha algun grup de teatre, no? Alguns pobles, per exemple, com Xàtiva, que és on estem impartint el taller, tenen grup de teatre, però una cosa és, no?, el grup de teatre com a actor-actriu, com a intèrpret, i l'altra ja tindre el desig d'aprendre a escriure teatre. I la gran sorpresa ha sigut que varen posar un màxim de 12 persones i s'han apuntat 20. A ver, como público me encanta el teatro. Y luego como actriz, no soy actriz, pero sí que realizo algún taller, cursos y me gusta muchísimo. Y lo que es escribir, pues nunca he escrito, pero sí que escribo sobre mí, a ver, sobre lo que siento, mis emociones, mis sentimientos, eso lo escribo. No siempre, pero algunas veces. De escritura, bueno, yo soy actor, he trabajado mucho tiempo en el teatro, entonces me gusta abarcar muchos aspectos y me pareció interesante conocer otra parte de lo que yo ya vengo haciendo, ¿no? Aquest taller és un taller d'iniciació a l'escriptura teatral. Això vol dir que anem a parlar de les nocions bàsiques, dels elements bàsics de l'escriptura teatral. I per tant s'ha apuntat, no? Pot apuntar-se persones que mai hagin escrit teatre, que tinguin alguna relació o no amb el teatre, però sobretot que estiguen tranquil·les perquè és un curs d'iniciació. Anem a parlar de personatges, anem a parlar de conflicte, anem a parlar d'espai, de temps, de tipus de diàlegs i sobretot anem a escriure. És un taller pràctic en el qual els alumnes han de perdre-li la por al full en blanc i anem a jugar escrivint escenes, que les llegirem, les analitzarem, veurem què funciona, què no funciona i ens llançarem a la piscina a escriure, però a escriure jugant. Representar la vida, básicamente. Representar todo lo que nos pasa en la vida, pues exagerándolo, dramatizándolo o tal como es día a día, pero en general, representar la vida.